Hola a tots i totes i benvinguts de nou a Fem Esport. Avui és dilluns i vostès saben que és el dia de parlar del futbol de la nostra comarca amb un grandíssim cap de setmana, el que acabem de viure, on hem tingut un ple de victòries en els equips de regional preferent, on també celebrarem que el Club de Futbol Gandia, en la seva categoria juvenil, ja s'ha proclamat campió de Lliga i ara té l'objectiu de l'ascens entre Sella i Sella. I, evidentment, com cada setmana, també els parlarem dels partits de primera i segona regional. Tot això, així, en Fem Esport. Comencem! Com dèiem, ple de victòries este cap de setmana per als equips de la comarca de la Safor en el grup quart de regional preferent. El Club de Futbol Gandia es desplaçava fins a la Nucía per a jugar en el Camilo Cano front al filial de l'equip de la Nucía, front al Club de Futbol la Nucía B, en un partit en el que possiblement era el més complicat, l'encontre més complicat de tota la segona volta de la temporada, perquè l'equip nucier és el millor equip en quant a números i estadístiques d'esta segona volta. I precisament el conjunt blanquiblau dirigit per Adrià Ferrandis va saber contrarrestar i molt bé un dels millors atacs de tota la categoria i, com ens té acostumats, construint a partir d'una grandíssima defensa, va aconseguir una victòria per 0-1 amb gol de Javi Mayol en la segona meitat després d'una treta de córner que rematava en primera instància Víctor Sánchez i que acabava als peus de Javi Mayol a anotar aquest primer gol. Un partit on els de on Adrián Ferrandis feia una xicoteta revolució en el 11 titular. Gorcha tornava al centre del camp després de jugar pràcticament tota la temporada com a lateral dret. Caia de l'11 titular Nico Schaffer. En eixe lateral dret es posava Ivan Malón i la gran sorpresa, la gran novetat, era la titularitat del juvenil Pere Marco, que va quallar un grandíssim partit en este encontre front a la Nucía B. Anem a sentir les paraules d'Adrián Ferrandis, entrenador del Club de Futbol Gandia. Molt bé, hem dit durant la setmana que veníem a enfrentar-nos al rival més en forma de la categoria en aquest moment. Els números ho demostraven, no és una opinió, duien 7 partits seguits sense perdre, 6 d'ells guanyats, o sigui, veníem a un camp molt complicat, en un rival que fa molt bé les coses, que fica una intensitat i un nivell molt alt en el xoc ofensiu, i crec que mos ha eixit tot perfecte, no? El mèrit dels futbolistes és enorme, pal·liant qualsevol problema que teníem defensiu en ajudes constants. Crec que havem anul·lat el xoc ofensiu del rival, crec que havem aprofitat una de les, no vaig a dir moltes, no? Però una de les ocasions que havem tingut per a fer el gol, i bueno, molt content, des d'ací molt content, donant-los l'enhorabona als futbolistes perquè bueno, vindre així, guanyar 0-1, en la sensació que havien guanyat, la solidesa, i crec que mostren que el nivell d'equip que tenim pues és prou. Ahí teníem el tècnic blanc i blau, molt content d'haver disputat este partit, de com es va viure, i és que, segons Ferrandis, possiblement siga un dels millors partits a domicili del que portem de temporada. Bon moment per estar en un gran estat de forma. Sentim ara, si els sembla bé, també al golejador de la vesprada. Estes són les paraules del central Javi Mayol. Jo en totes les línies, tant defensivament com ofensivament, i això és el que més sembla un partit de play-off. Ho hem enfrontat de la millor manera possible, crec que mos ha eixit de puta mare, la victòria hi està, i el golet, pues, tot el que siga per ajudar l'equip, tot suma. Així que anem a seguir, intentar guanyar els partits que mos queden, intentar aconseguir el campionat i després entramos en la promoció d'ascens a tercera. Per la seva part, la Unió Esportiva Tavernes aconseguia una contundent victòria per 3-0 front al Xàbia en un partit on els d'Edu Revert van demostrar que de nou tenen moltíssima pólvora en atac. Un doblet d'Adrià Sabater i el tercer gol de Carles Estruc posava eixe 3-0 per a seguir somiant en estar entre els equips que lluiten per l'ascens a tercera divisió. Ara mateix, la Unió Esportiva Tavernes és tercer classificat, ha tornat a pujar a eixa posició i està a tan sols 5 punts
de l'Ontinyent 1931. Gran partit, per tant, dels d'Edu Revert, que el que resta de temporada tindran totes finals i en el cas de perdre algun dels partits pot ser s'hagin d'oblidar d'eixa lluita per l'ascens, però per ara estan en un grandíssim estat de forma amb la tercera victòria consecutiva després d'eixa xicotet batxe que passaven en meitat de la temporada. Això el Tavernes. Per la seva part, el Club Esportiu La Font també aconseguia guanyar este cap de setmana. 1-0 vencien els d'Alberto Gregori front a l'Atlético Benidorm, un partit que tenia com a rival un rival directíssim en la zona baixa de la taula classificatòria, i amb esta victòria 1-0, recordem, front al Benidorm, amb gol de Llorenç Peiró de penal al minut 33, els d'Alberto Gregori aconsegueixen separar-se un poc d'eixa zona baixa de la taula classificatòria. Si els sembla, anem a veure quins són els resultats d'esta jornada número 25 del grup quart de regional preferent. Es tenen ahí en les seues pantalles, com dèiem, la victòria del Tavernes 3-0 front al Xàbia, la victòria també del Contestano 1-0, victòria sorprenent del Contestano front al Calp, que apreta encara més, si cap, la zona baixa de la taula. També guanyava la Font per la mínima front al Benidorm, i ahí tenim també el 0-1 del Club de Futbol Gandia front a la Nucía. En els partits del diumenge, el Sueca caïa en el camp de l'Infantil front al Racing Benidorm, quart classificat el Benidorm, per cert. El Muro li endossava un 0-3 al colista, al Racing d'Algemesí, que ja és equip virtualment descens a primera regional. L'Olleria li guanyava 4-1 al Pedreguer i li feia un favor a la Font. I la victòria no massa merescuda de l'Ontinyent 1931 front al Dénia per la mínima. Així queda la taula després d'esta jornada número 25. El Gandia, que és virtual equip ja de playoff d'ascens, perquè queden 15 punts per disputar-se i està 12 del tercer classificat. L'Ontinyent, que torna a guanyar després de 3 derrotes. I el Tavernes, que com veuen, puja a la tercera posició. 5 punts de diferència ja entre l'Ontinyent i el Tavernes, i per tant continuen somiant en estar en eixa segona plaça que dona peu a jugar el playoff d'ascens. Per la part baixa de la taula tenen a la Font en el lloc número 12 amb 28 punts, 3 per damunt del Contestano i 5 per damunt del Pedreguer, i tan sols a un punt del Calp. Per tant, bona jornada per a l'equip d'Alberto Gregori. En primera regional, en el grup 7, la veritat que ha sigut una jornada més positiva que negativa per als equips de la nostra comarca, i és que hem tingut, per exemple, un partit amb moltíssims gols en el derbi entre l'Oliva o el Portuaris, també la victòria importantíssima del Xeraco front a un dels grans com és el Gorgos, o també el partit del Racing Rafelcofer, que aconseguia vèncer a domicili en esta jornada. Ahí tenen els resultats d'este cap de setmana. En els partits del dissabte, el Polop i l'Altea empataven a 2, i el Benissa, que empatava finalment front al Bellreguard en el camp de la Costa, en el municipal de la Costa, a punt que s'emportaven els de Ausias Conca. Ja en la jornada dominical, el Pego, que li guanyava al Cullera, i tenen eixa importantíssima victòria del Club Esportiu Xeraco de Toti front al Gorgos, com deia, un dels equips més potents d'esta categoria. Eixe derbi comarcal de la Unió Esportiva Oliva front al Portuaris, on els oliveros, els de Patxera, començaven guanyant 2-0, i el Portuaris aconseguia una autèntica remuntada per acabar guanyant 2-3. L'Alfàs del Pi i el Daimús, que empataven a 0 gols, i el Racing Rafelcofer, que aconseguia una nova victòria en el camp municipal de la Font front al Benita Txell. Després d'aquests resultats, la taula classificatòria del grup 7 de primera regional queda de la següent forma: Cullera, com que continua líder, seguit d'Altea, Polop o Gorgos. El Real de Gandia, que esta setmana descansava, i això sí, disfrutava de la seva presentació oficial, va cinquè en la taula, seguit del Pego i el Racing Rafelcofer, que cada vegada està sumant més punts, ja és sèptim, seguit també del Bellreguard i de l'Alfàs del Pi. En la zona baixa de la taula, aquestes dues últimes victòries del Portuaris els fan somiar en poder salvar-se. Ja tenen 20 punts, els mateixos que Daimús, i estan tan sols a un del Benita Txell, o a 3 del Xeraco, o a 6 de l'Oliva, que va en la posició
número 11. Això en primera regional. En segona, estos són els resultats d'este cap de setmana. L'Ondarense li guanyava 0-1 al Cullera B. En el derbi comarcal entre el Beniapa i el Benirredrà, l'equip de Benirredrà guanyava 1-3 en el camp de futbol Pep Castillo, en un partit molt emocionant que donava la victòria de Benirredrà. La gran notícia arribava en el partit entre la Unió Esportiva Almoines i el Beniarbeig. Primera victòria de tota la temporada del conjunt d'Almoines en aquest partit que guanyava 1-0 front al Beniarbeig. Gran alegria dels jugadors i del cos tècnic de l'Almoines. El Conde, que guanyava 1-2 en el camp del Joventut de Pedreguer. Ròtova, que li endossava un 4-2 al Llutxent. I en el partit entre l'Atlètic La Vall i el Piles guanyava l'equip Bayer per 4-0. El Safor, que continua imparable, li endossava un 3-0 al Villalonga. La classificació queda de la següent forma. Ja veuen que el casiller de victòries està pràcticament al complet per part del Safor Club de Futbol, que és el gran candidat a l'ascens a primera regional, seguit d'Orba, Llutxent, Benirredrà o Ondarense. En la zona baixa de la taula veiem ixe a primera victòria de l'Almoines després d'empatar la setmana passada, això és cert. El Cullera per baix també i el Piles, que està en 13, seguit també per damunt pel Club Esportiu Ròtova. Ahí tenen la gran celebració de l'equip juvenil del Club de Futbol Gandia. Poden veure en les seves pantalles a la seva esquerra Joanín Vidal, mite també del conjunt blanquiblau, Òscar Vidal, dos dels entrenadors junt a Fran Martínez d'este equip del Club de Futbol Gandia, el juvenil, que s'ha proclamat campió este cap de setmana en la competició lliguera en preferent, 5 jornades abans de que acabe la temporada. Ja són, de forma oficial, campions de Lliga. Este era el primer objectiu dels jugadors de Fran Martínez o Òscar Vidal i ara els queda buscar el segon objectiu, que és l'ascens a categoria nacional. El juvenil espera poder certificar a final de temporada eixe ascens directe, i és que segons el que marca la normativa d'ascensos esta temporada per part de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, la veritat és que pujar és molt difícil. En categoria preferent, en els equips de juvenil, són 5 grups els que estan disputant esta categoria i sols puja de forma directa el millor líder, el millor primer classificat dels 5 grups. Ara mateix, eixe lloc l'ocupa el del grup 1, que és el Benicarló, amb 66 punts, seguit precisament del Club de Futbol Gandia, que és el segon millor líder, amb 65, un punt menys, el mateix que el del grup 5, que és el Jove Espanyol, que també té 65 punts. Ja després queda el del grup 3, que és el Paterna, amb 63, i ja segueix en el grup 2 el Col·legio Selgui amb 53 punts. Per tant, totes les opcions obertes per a intentar aconseguir l'ascens de forma directa, i si no s'aconseguirà, els jugadors d'Òscar Vidal o Fran Martínez tindrien una segona oportunitat amb el play-off d'ascens amb la resta d'equips que no es claven en eixe ascens directe. Lo important és la gran notícia d'este cap de setmana, eixa consecució del campionat de Lliga en el grup 4 de regional preferent per al juvenil del Club de Futbol Gandia. I fins així el programa d'avui, amb la gran alegria d'eixe ple de victòries en regional preferent o la consecució del campionat per part del juvenil del Club de Futbol Gandia. Bon cap de setmana futbolístic per a la comarca de la Safor a grans rasgos, i així ho contem sempre a Fem Esport. Demà els parlarem també de bàsquet, amb la victòria de l'Unix pel Bàsquet Gandia amb peu i mig ja en la fase d'ascens, i també l'alegria que ens arriba des de Xeraco, que ja han aconseguit l'ascens a categoria preferent. Li ho contarem tot, com sempre, on ha de ser. Així, a Telesafor, en Fem Esport. Passen una grandíssima vesprada i ens vegem demà.